La pastisseria Montserrat va obrir les portes al 1947 a la cantonada de la Travessera de Gràcia amb el torrent de l'Olla. El seu propietari, en Joan Torremadé, va enamorar-se de l'ofici del seu pare i del seu avi i el va començar només a acabar l'escola. El negoci dels dolços està lligat a les tradicions i una d'elles és la mona de Pasqua. A la pastisseria Montserrat, quatre generacions han vist com aquesta i altres tradicions han anat evolucionant. La que més la de les mones. Per això, perquè havia començat amb els ous d'usos, després va passar els pastissos, després va passar una miqueta crocant, i després el gran moviment ha sigut el xocolata. El xocolata ha sigut el que hi ha hagut més moviment, perquè clar, ja és més creació. Un pastís és el pastís rodó, la miqueta de mantequilla, les ametlles, les cireretes, les plomes. El xocolata, el xocolata, cada any hi ha la novetat de la figura de l'any. L'estrella de xocolata d'aquest any ha estat Frozen. La princesa de gel de Disney apareix rodejada de castells de xocolata blanca per simular gel, o xocolata negra amb sucre glaç per sobre, i un clàssic que no falla mai, el Barça. Però aquests dies a la pastisseria ja gairebé no hi queden mones de xocolata, ja que són les que més es venen. Molta gent se les emporta de vacances perquè la xocolata aguanta molt de temps. A més, es consideren autèntiques obres d'art. Per això és el que més li agrada de fer al Joan, que porta tota la vida al negoci. La xocolata et permet variar, fer diferents coses, dibuixar, el primer temps que dibuixar, després si t'ha quedat el dibuix, intentes passar-ho a la xocolata, a vegades surt bé, a vegades no, a vegades es trenca i tens que tornar a començar, però bueno, és diferent, és una cosa més creativa. La frase que s'ha vingut molt.